Tots es van negar a anar a viure a la fàbrica. Prefereixo morir al meu llit. Jo també. Jo també em nego a anar a la fàbrica. En aquell moment, el senyor Willy-Wonka, l'avi Jo i en Charlie es van mirar els ulls. Van posar a riure i tots tres van anar directament cap al llit. Els van empenyar cap a l'altre. Directament, després, van agafar el senyor i la senyora Baquet. Van fer el mateix. Un cop tots, el senyor Willy-Wonka va prémer el botó. Les portes es van tancar i va sortir volant pel forat de la teulada. Thank you.